Dèiem, tenim aquí, en aquest cas, en el drac de Sant Jordi, que l'estan enmetxant i veiem que estan posant aquesta pirotècnia. Mare meva, una pregunta, quant de punts de foc té aquesta bèstia? Té 30. 30 punts de foc? Sí, però no el posarem a tope. No te posarem tots. No, perquè no hi ha pressupost. el pressupost va curt, això ja sabeu que ara per tot no hi ha del pes, però és igual, la qüestió és que hi haurà molt de foc, molt de fum. I mira, ara per aquí tenim altres dimonis que... Vam, aquests dimonis, de on sou vosaltres? Nosaltres som els Trafoc, de Palma. Trafoc, de quina zona de Palma sou? De Guana de Sant Oleu, de la zona de Sant Oleu. Sí. Molt bé, i com es posa aquest correfoc d'avui? Ja tot preparat? Hombre, claro, va ser una bestialitat. I què t'ha passat a la cara, rei? Bueno, que nos pintamos, nos calentamos motores aquí. Molt bé, si m'agrada. I ja ho veig. I per aquí tenim un jove que s'encarrega de l'organització de tot això. Que, te fan cas o no, aquest dimoni? Me fan cas, són molt obedients, sí, sí. Fan cap malaltia? No, de moment no. Ara espera que se posin ses banyes, sa careta... Això va per moments, sí, no? Sí, va per moments. Va augmentant. Ja veus que comença amb molta participació, molta de gent, els dimonis preparats, se comencen a ficar dins del seu personatge i el que faran nosaltres serà convidar-vos a que llavors no vos perdeu ni una imatge, ni un detall d'aquest correfoc.